Molt bones, molt benvinguts a una nova tertúlia de Catalonia Ham, el que nosaltres denominem Social Gathering, la número 23. Benvinguts tots. Ja sabeu que això és una tertúlia on parlarem de radioafició, tecnologia i radioafició, antenes i radioafició. Amb nosaltres, l'amic David, Eco Alfa 3, India Papa X. Hola, David. Hola, molt bones. Aquí, rodejat de caixes, que estic de reformes, Tomàs. I passant molta calor. Molta calor, mira com estic. Que sí, brillo. Sí, per això, és que se't veu, tio, se't veu el front brillant. Qui us parla, en Tomàs, l'Eco Alfa 3, India Mike Romeo. Deixeu-me fer un petit check, perquè teòricament hauríem d'estar sortint en directe amb YouTube, però no tinc clar que això estigui funcionant. O sigui que un segon, deixeu-me que ho miri i us ho dic. No sembla que això estigui funcionant. Perfecte. Pues malament. Bueno, en tot cas, no passa res. Ho pujarem... Home, sempre fa molta més gràcia que vosaltres interactueu. No serà el cas d'avui. Perdoneu als que ens veieu després en diferit, però ho pujarem en el canal de Catalonia Ham amb la tertúlia. I el vídeo, o sigui, estarà tot pujat. Res, David, fa molt... No sé, vam dir de fer... O sigui, vaig dir jo d'anar fent un social gathering cada mes, però ara repassàvem a l'últim, que era quan va estar aquí l'amic Sebastián i vam estar parlant de polo. Sí, el Sebastián i el Fabián, sí. Ja és que sí, jo pensava que havien fet algun pel mig i... Ara no. quan ho parlàvem deia, ostres, ja fa tant. No, sí. Perquè hem estat... bueno, tu i jo hem fet directes de l'Ecohotel 90 Alfa Lima Lima. Correcte. Que és l'indicatiu especial al 90 aniversari de la Constitució de l'Ajuntament de la Llagosta. De la Llagosta, t'ho diré demà, que és on estava ubicat el nostre... És que ara, clar, tinc moltes localitats al cap. On està ubicat el radioclub de l'Urcat, el nostre radioclub, i a més va servir, i ho deixo així com un anunci, va servir per provar en real un programa que tu vas desenvolupar. I tu em vas ajudar a depurar, perquè vam fer un treball bastant d'equip en aquest sentit. Vam dedicar moltes hores. Tu vas dedicar moltes hores. Jo vaig fer de testing. Un programa molt molon que pujava els logs, o sigui, posava els contactes del diploma en directe, calculava en directe, mostrava una pàgina, un site en directe de com estava anant l'obtenció del diploma de tota la gent, de tots els participants, i per darrere tenia la gestió d'operadors i la gestió d'administradors, no? Va fer molt bé la seva funció, vam ser, no sé, quants en seríem? 10, 12, 15? Sí, em sembla que eren 12 activadors. O sigui, jo tinc alguna captura que em sembla que estàvem activant 8 o 9 a la vegada. O sigui, vam tindre pics que donava goig perquè sortia tota la pantalla plena de, saps? Totes les bandes amb alguna estació de la Ecohotel 90 Alfa Lima Lima, molt xulo. Era tota banda, tot modo, pràcticament, també havia satèl·lits, si no recordo malament, al final... Sí. No, però ningú va treballar satèl·lits. Es va intentar, però n'hi havia... Diguem que tenia HF i també n'hi havia temes de VHF i després es va treballar una cosa molt important, que era ràdio digital. Sí, es va treballar per DMRs i demás. Llavors, jo crec que va estar molt xulo. Va ser una experiència molt xula. De fet, vam fer com una reunió de tancament, no?, al final, amb tots els operadors, i tu i jo bueno, ho havíem parlat tu i jo abans, no?, però vam ser molt sincers va funcionar molt millor del que ens esperàvem. Del que ens esperàvem, sí. Jo pensava que anava a tindre molts incidents i no, es va portar per lo que era molt bé. Sí, perquè la gràcia és que hi havia un programa corrent a darrere en el teu ordinador que en el moment que en el teu programa de log tu gravaves el contacte, ell llegia aquest contacte i l'enviava a la plataforma, ¿vale? De tal manera que la gent que estava participant en aconseguir els diplomes en temps real estava veient que el contacte s'havia fet i a sobre es podia fer un seguiment en directe de tota l'evolució. Això només ho fan los grandes, els grans radioclubs. Nosaltres som petitons, però bueno, el programa teu... I a més és molt senzill de fer anar. Vale? Sí,
que no vol dir que darrere no hi hagi molta complexitat, que sí que n'hi ha, però de front-end era molt fàcil, amb el perfil, diguéssim, d'administrador, amb el perfil d'operador i la web pública que tothom podia veure els contactes. D'això tenim pendent fer un monogràfic, i vull ensenyar-lo amb calma i tal, amb en Ramon i en Miquel, vale? Persones que van estar funcionant com a administradors del programa i del diploma, i que en un futur social gathering els tindrem per parlar del tema, i també que ells expliquin, perquè ells com han administrat molts diplomes abans... Sí, tenen experiència, tenen activitats. De fet, molts dels comentaris moltes de les coses que vam implementar van ser comentaris que ens van fer ells, i quan estava implementat deies, ostres, pues sí, li dona un altre tarannà, no?, al tema, i t'engresca més i tal. No, ja comentarem en detall tot el que vam viure, no?, com va començar tot, com va començar la idea, com es va desenvolupar, com ho vam activar, que també va ser una mica caòtic. Bueno, sí, després ho explicarem. Jo crec que és una experiència per compartir, per si algú es vol ficar en aquestes coses, doncs, una mica ja són lliçons apreses, no?, i experiències nostres. Crec que serà interessant aquell episodi. Vas utilitzar GitHub i vas compartir no només el programari, sinó vas compartir per poder pujar bugs o incidències, poder treballar en GitHub i treballar de manera col·laborativa, recolzat també a Mia, perquè ajudava la IA a desenvolupar. I em va anar va ser una experiència molt interessant, perquè després jo m'he involucrat en provar un programa que es diu Aether SDR, i tu també t'has involucrat en provar un programa que es diu Zeus, que més o menys avui en parlarem bastant de tot això, i a mi em va anar molt bé treballar coordinat amb tu en GitHub per anar-te passant els repos de bugs o coses que anàvem veient, perquè he fet servir el mateix sistema per documentar i veure i parlar i donar una mica de suport al projecte d'open source d'Aether SDR, que és aquest nou software de gestió open source, pensat per Linux, però que també té portabilitat a Windows i Mac, per Anans, i sobretot per Flex, però també funciona en Anans. I tu, si no recordo malament, estàs provant un software també és open source. Correcte. Que funciona... Ara parlarem d'això, que aquí n'hi ha cua, però continua. Vale. Que funcionen els Hermes Lights. I no sé si amb els Hermes, amb els Anans també, amb els G2, els models nous que porten la pantalleta incorporada. Sí, o sigui, segueixen un estàndard que em sembla, no sé si els OpenHSDR o no me'n recordo exactament el nom de l'estàndard, i totes aquestes ràdios que són els Anans, els Hermes i alguns més poden funcionar amb aquest software. Estem parlant d'emissores que són molt diferents, vale? Són de diferents fabricants, i algunes tenen una filosofia també open hardware, més o menys. Sí. En el cas de Flex no, però en el cas de l'altre sí. A l'Hermes sí, a l'Hermes ho tens tot open hardware. I aquests programes serveixen, ja sabeu què vol dir un open hardware? Vol dir que tens una ràdio que tu li dones el botó, s'encén, i li dones el botó i s'apaga, no té més botons, entre cometes, ¿vale? I tot es gestiona per software, per això són software defined radio, són full SDRs, i és molt interessant perquè, clar, tot allò que podies fer amb una ràdio analògica convencional i molt més, ho pots fer via software, ¿vale? Sí, al final el que et donen els SDRs és aquesta unió, no?, de la part física de la ràdio amb el software, no? És el lligam, no? És el pont. Llavors, una vegada que ja és tot software, que tens aquest pont muntat, és que ja pots fer el que et doni la gana. Amb el software ja pots fer el que et doni la gana. Llavors, jo crec que és una de les grans avantatges que estem tenint els que tenim SDR, no? Que ara amb totes les noves eines d'IA i tot el que surt, això ha explotat moltíssim. Ha explotat, o sigui, els que tenim SDR estem disfrutant molt, perquè surten noves eines, noves utilitzacions, noves integracions, no? O sigui, utilitzar diferents programes, i és brutal. I en aquest món open source té moltes més coses. Té filtres, ¿vale? Té filtres open source, filtres d'àudio, filtres de so.
té espectros, té dissenys de waterfalls, té 1000 coses que es poden aprofitar entre diferents programes nous creats amb l'ajuda de la IA, que es creen molt ràpidament. I després hi ha un altre tema important. A comunitats que normalment quedaven una mica fora del mainstream, quan parlem de mainstream en radioficció és Windows, bàsicament, gràcies a desenvolupar via intel·ligència artificial s'ha pogut donar solució, s'han pogut donar eines molt bones, però molt bones a gent, per exemple, del món Linux. Que això és bueno, no sé, jo crec que és un tema a agrair perquè estaven una mica desprotegits. La gent de Mac sabem que els de Mac tenim el que està movent-se en el món Windows pagando mucho. Vull dir que hi ha gent que li arriba a un punt on fa números i diu, mira, per la gent de Mac, que és el que passa amb Flex, si tu tens el software de Flex per gestionar, si tu tens un Flex, el software de Flex per gestionar un Windows és gratuït, però si tu vols fer servir el Mac i el software natiu per Mac, que està desenvolupat per un senyor alemany, no gaire simpàtic, sí, molt bo desenvolupant, molt bo el programa, però no és ni de Baviera, no sé on és, però no és molt simpàtic. Bueno, total, que has de pagar. I jo ho entenc, perquè s'ha fet ad hoc, no? per l'ecosistema Mac. Però a la Eder SDR, aquest software que es va crear per la gent de Linux per poder accedir als Flex, que no tenien cap client per poder accedir, està funcionant superbé en altres plataformes. És que a mi això em dona ràbia, no? Entre cometes, perquè jo quan vaig escollir el Hermes Lite, la meva ràdio, a mi em va agradar moltíssim que fos una plataforma open hardware, és a dir, que tingués tots els dissenys allà, simplement hi havia unes persones que han agafat aquest disseny i s'encarreguen d'ensamblar-ho i tu pagues el que costa ensamblar la ràdio i de més l'enviament, etc. No? Però el disseny està allà i n'hi ha gent que ha fet variacions, tu vas buscant per allà i veus mods i tal. I després tens la part del software, que jo en el meu cas fins ara utilitzava el Tetis, que el Tetis no deixa de ser un software open source, totalment lliure, programat per Windows, però molt enfocat al Xanan. De fet, nosaltres, els que utilitzem el Hermes Lite 2, utilitzem com una variació d'aquest software adaptat per als Hermes i a vegades, sobretot al principi, bueno, ja suposo que ja ho heu vist als meus directes, però té molts botons, és com una ràdio espacial, val? Simplement que n'hi ha molts botons que estan preparats per l'Anand que tu li dones i no funcionen a l'Hermes, no? Et trobes coses que dius, i esto hauria d'anar així, no? I mires la documentació i realment amb l'Hermes no va per lo que sigui, no? Clar, però ja et trobes vinculat de que això només està per Windows, no? I jo, per exemple, a mi una de les coses, un dels objectius que m'he ficat aquest any ja, jo a casa tinc Windows, tenia Linux, vaig canviar a Windows per diferents motius i ara aquest any volia tornar a canviar a Linux. Per què? Perquè estic fins als nassos del Windows 10, els avisos, la publicitat que em foten, em diuen que no em puc fotre el Windows 11 perquè el meu ordinador és molt vell i va com un tiro i vaig dir, prou, em canvio al Linux. Però què m'estava aturant? M'estava aturant el Tetis. Per què? Bueno, t'estava aturant que moltes eines, no totes afortunadament, però algunes eines molt específiques del món de la radioafició només estan en Windows. Clar, jo tenia el meu llibre de guàrdies, que era el Log4m per Windows. El Tetis per Windows. Bueno, el llibre de guàrdies ja he trobat un multiplataforma, que és el QLog, que crec que m'encaixa bastant i tiraré cap allà. Però encara no havia trobat, n'hi ha, però encara no havia trobat cap eina de gestió de l'equip xula per Linux. Val? I n'hi ha, o sigui, tu te'n vas i no sé, l'OpenPSDR, no me'n recordo els noms. Però tu veus si és molt espartano, no? Comparat amb el Tetis, que és molt treballat, té menys filtres, té menys coses, i això a mi m'estava aturant una mica. I em dóna ràbia, no?, el fet de, quan tu, en el cas dels SDRs, quan tu et compres un SDR, no?, pues que hagis de tenir present, escolta, quina vinculació tindré després amb la ràdio, no?, que no sigui multiplataforma amb el PC, no?, o sigui, que diguis, no, pues si compres aquest software, no?, el teu, el Flex, que és un equipàs, val? I val una pasta, o sigui, que diguis, no, em compro el Flex i per què jo, per haver-me comprat el mateix equip i tenir Mac, he de pagar més
que algú que té Windows. Hi ha un tema, ja no és un tema de diners, perquè recordeu que l'open source no vol dir que sigui gratis. Vol dir que és obert i auditable, però si us agrada alguna eina open source que feu servir, contribuïu també econòmicament a la comunitat. Feu una donació, feu el que sigui, perquè allò sol no es manté. Vull dir, necessites... encara que la gent no guanyi diners, no sigui profit, no sigui... això, que no sigui un tema comercial, sí que la plataforma on es desenvolupa s'ha de mantenir, s'han de comprar equips per fer proves, o sigui, que la gent que desenvolupa en un entorn open source o que es fa a càrrec de servidors, de mil coses, pues, se'ls ha d'ajudar d'alguna manera. Vale, dit això, el problema bàsic que hi ha en Flex, clar, l'equip té una API, i és una bona API. Això ho parlàvem amb Fabián més d'un cop, ¿vale? Que l'API vol dir que tota la instrumentalització de la ràdio està publicada i per software tu pots accedir. ¿Vale? Això és una part. Després estan els clients que accedeixen a aquesta API i et permeten des d'un dispositiu accedir i treballar a la ràdio. Què passa amb el Flex? Que tens client oficial Windows gratis, però amb les funcionalitats que decideix qui Flex en aquest cas. Perquè hi ha coses que poden estar a l'API però en el client no hi són. O són però no són com tu voldries. ¿Vale? O no hi són, o sigui, hi ha coses fora que poden aprofitar l'API, com ara, per exemple, els filtres de noise reduction, però no els pots utilitzar perquè com ets una eina comercial no pots tirar de filtres open source de client, per exemple. ¿Vale? Que això és una gran batalla. ¿Vale? Vol dir, i per Mac el mateix, tens aquestes limitacions i a sobre pagues molts diners pel software. Què vol dir això? Que al final estàs limitat per el que fa el fabricant i per el que el desenvolupador ha fet, que normalment és una persona, que ha fet un esforç gran, jo no el critico en aquest aspecte, ¿vale? Però clar, això no té res a veure amb si pots unir aquest producte amb un client que ha fet una comunitat sencera, on tothom participa, on gent que és molt friki de les pantalles del waterfall amb fons super fireworks, no? Pues que li posi que treballi molt el tema de personalització de fons, o gent que integri molt bé la capacitat de tenir filtres en la banda client. Els Macs treballen molt bé a nivell de recursos interns. El balanç entre consum de CPU i consum de RAM el tenen molt equilibrat. Què vol dir? Que encara que no tinguis un Mac d'última generació ni que tinguis un Mac loco, amb els recursos del teu Mac pots fer treballar molt bé filtres noise reduction open source, com l'NR2, l'NR4, l'NR3, ¿vale? I amb un programa comercial aquests filtres no els pots utilitzar perquè per llicència no els pots ficar dintre d'una llicència comercial. En canvi, si tens un Hermes i tens un Zeus treballant, o tens un Anan i tens un Tetis, pots utilitzar aquests filtres de forma lliure, que a mi m'han canviat completament la perspectiva. Una anècdota. Hi ha una anècdota reportada. El software Smart SDR, que és el software oficial pel Flex de Mac, el desenvolupa aquest nano alemany que us dic jo, que no tinc res en contra d'ella. És una persona molt curiosa perquè tu li escrius i et contesta de seguida. Clar, aquí no hi ha un GitHub col·laboratiu, tu només li pots reportar un bug via correu electrònic. I el nano respon molt ràpid, però li explicava un bug que... Clar, quan tu tens un software d'aquest estil, el micro i l'àudio, el micro i els altaveus els selecciones dels micros i els altaveus que tens llistats en el teu ordinador. El sistema, sí. El sistema, exacte. Aleshores, jo tinc una pantalla per anar a fer l'Apple, que és un Apple Cinema, un Apple Display, un Apple Studio, ¿vale? És una pantallaca, que té uns altaveus que se senten molt i molt bé. ¿Vale? Pues quan selecciono per defecte la pantalla, no m'emet so. No emet el so en els altaveus. I és un tema de llargada de nom del dispositiu. És que estic convençut, perquè hem programat, sabem, l'string que hi ha darrere, no, sí. Aleshores no fa match i no l'agafa. Per molt que el seleccionis, et surt en el selector, però no l'agafa. Aleshores, cada cop que entro en l'Smart SDR,
no puc utilitzar l'àudio aquest per defecte. Puc utilitzar els AirPods, puc utilitzar uns altres auriculars, però aquesta sortida de so és un problema del software. No la puc utilitzar. Li vaig reportar i em va dir, amb la seva simpatia característica, això és culpa d'Apple. Dic, és que jo faig servir altres softwares i els selecciono. I no n'hi ha problema, el teu és l'únic que no. Marcus Bonito, del norte d'Alemanya. I no, això és un tema d'Apple. I té raó que Apple és molt particular i fa moltes coses d'aquestes, però amb la Ether el primer dia, el selector em va ensenyar els mateixos altaveus de sortida i quan vaig fer clic aquí es va quedar definitiu per defecte i no vaig haver de tornar a configurar cada vegada que entrava. Bueno, anècdotes. Què vol dir? Que al final els softwares aquests privatius estàs limitat pel fabricant o pel desenvolupador de torn, que són softwares comercials. Perdona un moment que em truquen a la porta i estic sol. Un segon, Tomàs. Sí. Break. Ves, tranquil. Doncs això, el que us comentava, aquest és un problema que els que fem servir software Paganini pues tenim, ¿vale? I a les proves en Aether sí que és veritat que al principi, quan encara estaven en versió beta, pues, com tots els softwares beta, fallaven o es cancel·laven encara de tant en tant, ara que ja està la versió definitiva, encara de tant en tant es cancel·la o diguéssim, es tanca l'aplicació, tens que tornar-la a obrir, hi ha algun bug, algun problema addicional, però bueno, en general és molt estable i jo ja l'he adoptat com el meu software base, ¿vale? El software de la Ether SDR. I el David va estar provant fa unes poques setmanes, ho veureu en el seu canal que té també a YouTube, busqueu el David en el seu indicatiu i veureu que també va estar provant un altre software que és el Zeus, ¿vale? I a mi em va agradar molt, la veritat és que em recordava molt, veient ell explicant coses i l'entusiasme que transmities, David, em recordaves molt el meu procés de discovery de la Ether SDR. Que està explicant una mica tot molt ràpidament la meva experiència ràpida amb la Ether. Tu amb el Zeus, què tal? Bueno, el Zeus és una llarga història, us ho explicaré. Tenim un grup de 4 companys que tenim Hermes, no? I anem compartint experiències per lo que us deia abans, no? A vegades el Tetis és una mica complicat de fer servir, per exemple, té molts problemes amb el Charlie Whiskey, llavors 3 dels companys que estem en aquell grup estem donant-li molt al Charlie Whiskey. Un és l'Abel, l'Eco Alfa 1 Foxtrot RI Golf, ho he dit bé, no? Sí. I després tenim el Xavi també, està en aquest grup, que també sabeu que té l'Hermes, i després tenim el company Jordi, el que fa 3 Índies Zulu Quebec, que també està allà. Que aquest va agafar-se l'Hermes perquè es va encigalar veient els meus vídeos i els directes. Soc culpable. I bueno, i estàvem parlant i el Tetis va donar la casualitat que com que va fer com un paron de desenvolupament, bueno, deixar una mica en stand-by, no? I el Tetis té el problema que necessita molts recursos. Tu, quan treballes amb el Tetis, la CPU es dispara, és una mica farragós, el que us deia, no està 100% adaptat a... El Jordi, l'Eco Alfa 3... Índia Zulu Quebec. No, el Jordi és del grup aquests que estàvem a 10 metres. Ja me'n sí. Ell té Anans i Tetis. I a més, tot això ho té muntat a Barcelona, al seu pis, però quan està en remot intenta... fa remot moltes vegades perquè pot estar fora molt de temps i es connecta remotament. I quan alguna vegada havíem estat comparant el consum de dades que transmet la xarxa en un Flex i en el seu Anan amb Tetis, clar, qualsevol petita latència, qualsevol petita cosa li afectava molt. ¿Vale? És que el funcionament és diferent, Tomàs. Sí. Digues. No, al final el Flex està pensat perquè et envia un conjunt de dades i una imatge en streaming, com si fos un Netflix, entre cometes, ¿vale? I en canvi, vull dir que
bueno, moltes coses es creen en la banda client, no són transmeses. I el que li passava en la relació Anand-Tetis és que hi ha molta informació que està viatjant contínuament i que s'atura, o sigui que l'ample de banda que necessites és molt més gran. Clar, jo no sé l'Anand com funciona, però jo puc comparar el teu Flex amb el meu Hermes. I el teu Flex és com 15 vegades de gran com el meu Hermes. Per què? Per lo que tu deies, el Flex rep la senyal i la processa el propi hardware del Flex. Sí, correcte. Llavors, després el que surt d'allà és un ample de banda molt optimitzat amb la informació bàsica que necessita el client per funcionar. A l'Hermes no funciona així. A l'Hermes ho rep tot i ho llença tot. I necessites un ample de banda brutal. Brutal, val? Fins al punt que jo tenia problemes raros i fins que no vaig ficar un cable i una targeta de xarxa dedicada no van desaparèixer aquests problemes. I estàs parlant de comunicacions de xarxa dintre de la teva LAN, o sigui, dintre de la teva xarxa interna de casa, no sortint a internet. No. El meu primer setup era tenir un switch aquí, connectar al PC, a l'Hermes, i funcionava relativament bé, però a vegades feia coses rares, val? Però ja et dic, o sigui, quan vaig ficar una targeta de xarxa dedicada, que això m'ho va recomanar Alberto de Riojano, diu, déjate de tonterías, ponle tarjeta dedicada, li vaig fotre una targeta dedicada i un cable, escolta, va desaparèixer tot. Per què? Perquè l'ample de banda que necessita això és brutal, perquè no processa res. Amb en Jordi anàvem fent comparacions de packet lost en la xarxa interna, ¿vale? Jo passaven setmanes i no tenia un packet lost. I ell cada dia contínuament tenia algun packet lost. Vol dir que la necessitat d'ample de banda de xarxa i comunicació era molt més exigent en aquest model. Sí. Llavors... Digues. Bueno, segueix, perdona, perquè jo crec que aquí el Zeus modifica una mica la idea, no?, d'això. Sí, perdona, però és que m'ha fet molta gràcia perquè al canal de Telegram de Catalonia Ham... Perdona, no els he vist. El Joan està plorant. Sí, li he dit en el... Com no s'ha... Està programat i continuem... posa live show, però no arrenca YouTube. Aleshores... Està la gent esperant per veure'ns. Sí, em sap molt de greu, però no ho he pogut resoldre. Problemes que n'hi ha. Bueno, el que anava a dir. Llavors, clar, el Tetis era un software, o és un software passat, va molt bé. O sigui, a veure, jo amb el Tetis, a Gabriel, per exemple, va programar un software que podem fer Charlie Whiskey per software, que altres softwares no permeten. O sigui, jo li connecto la meva clau al PC i puc fer Charlie Whiskey perfecte. O sigui, és un software open source, totalment disponible, funciona perfecte amb els seus pros i els seus contres, no? Però va aparèixer en l'escena que l'Albert em va compartir, em va dir, mira aquest nou software, no? I va aparèixer el Zeus. El Zeus neix de la base de funcionament o del core del Tetis, però neix amb una altra filosofia. Neix amb una filosofia que es diu, no?, de headless, que és bàsicament que tu tens com un motor... Com es diu? El headless, és a dir, tu publiques com unes APIs, no? I el mateix que tu tens, no? Que al final el Flex és això. O sigui, tu publiques unes APIs que qualsevol pot consumir, no publiques l'aplicació en si, no? I després tens una aplicació que es connecta amb una aplicació. Sí, tu construeixes una aplicació client 100% nativa i l'única comunicació que tens amb la ràdio és via API. Vale, doncs aquesta és una mica la idea, no? Llavors, ells van néixer... Perdona, pels que no siguin molt tècnics, què vol dir via API? Doncs dona'm la freqüència on estàs, t'envio la freqüència que vull que canvis, dona'm el so, t'envio el so del micròfon, canvia PTT, canvia PTT. Exacte, són instruccions. Correcte, no? I en aquest sentit, doncs, bueno, van partir de la base del Tetis, que el Tetis en les últimes versions ja va treure el que és el TCI, que era un protocol per publicar API, que ja s'havien fet experiments de via web connectar-se al Tetis i funcionava molt bé. De fet, si aneu al canal de YouTube de Oscar November 7, Oscar Foxtrot, on 7 off, val? Que em fa molta gràcia. Que és molt famós, aquest és un Tetis maníac, no? Sí, llavors ell va fer fins i tot demostrant les noves capacitats del Tetis, utilitzant el Tetis com a servidor, doncs amb una aplicació web molt senzilleta mia, la va programar molt ràpid i tenies el Waterfall, el PTT, no? El que dèiem. I funcionava prou bé. Però l'Hermes ja va néixer amb una altra filosofia, el Zeus va néixer amb una altra filosofia, que és utilitzant llibreries noves, multiplataforma, val? O sigui, funcionava en Linux, en Mac, en Windows, open source,
passava molt menys, és a dir, sí que el core era el mateix, el de processament de dades era el mateix, no? Però clar, al néixer amb això, diguem que la part gràfica l'havien fet web directament, saps? O sigui, en la qual tu ja tenies una web, donava igual connectar-te des del Chrome que des de la mateixa aplicació, era el mateix, era una aplicació web que es connectava via API al servidor. I això et permetia connectar-te des de qualsevol punt de la casa o en remot, val? Al teu servidor de Zeus. Què passa? Tu necessites continuar tenint l'ordinador que faci de servidor amb una connexió ràpida amb l'Hermes. Això no t'ho treu ningú, val? Que els que teniu Flex no, perquè el Flex ja està optimitzat, no? Però et permetia, per exemple, jo des d'un altre punt de la casa o en remot, jo vaig fer proves des d'altre per wifi, No, i la web, tio, la web és una meravella, tio. El client web és brutal. No, el client web era brutal, molts plugins, jo què sé, s'adaptava molt bé, molt fi, però bueno, funcionava molt bé. Jo, de fet, fins i tot l'Abel vam parlar, ostres, Abel, porta el teu plugin de Charlie Whiskey, perquè clar, el Charlie Whiskey és el gran oblidat sempre, no?, per aquestes coses. Dic, ostres, mira de treballar amb el teu plugin i portar-lo al Zeus, perquè ja tenim software, saps? L'Abel treballa molt en remot, també amb l'Hermes, i el muntatge aquest és complicat, no? I llavors, clar, amb això se li solventen també moltes coses. O sigui, un software brutal. La comunitat estava encantadíssima. Vam començar, jo vaig obrir un bug, que vaig trobar una errada, es tirava molt d'IA, la mateixa IA em va dir com resoldre el problema, em va tancar l'issues, o sigui, estava tot molt automatitzat, es notava molt que estava molt treballat, no?, la manera de fer. Hi ha un podcast que es diu European Ham Radio Week o alguna cosa així. Bueno, és un podcast que el fan a Noruega i a Suècia, un nano que és ara no recordo els indicatius, té indicatiu noruec, però ell és americà, però també hi ha altres gent de Noruega, gent d'Alemanya, gent de UK, vale? Que fan un repàs de la setmana no sé, de coses, una mica com això però amb més gent, vale? Com t'ha anat la setmana, qui has fet novetats de ràdio, i normalment porten un convidat. I han entrevistat el creador, l'iniciador del projecte d'Ether SDR. Vale? I ell va dir que el primer que va estar fent abans de fer una línia de codi és dissenyar com s'hauria de treballar en comunitat. Vale? És que és la part més important. Hi ha uns, com us ho diria, hi ha com uns estàndards, o hi ha com unes línies mestres a seguir quan treballes dintre de GitHub, amb open source, assistit per IA i tal, doncs hi ha com unes guies de com treballar correctament. Vale? I ell va estar una bona estona explicant que abans de fer res van estar afinant molt aquestes guies per el que tenien que fer, i cada vegada que algú nou, perquè no sé, hi ha unes 40 o 50 persones treballant en Ether SDR, ¿vale? Cada vegada que entra un nou, abans de fer una línia de codi, abans de pujar res, abans de modificar res, li diuen mira't la línia, mira't el d'això, no? això... A més, a veure, aquesta guia la té la IA. I segueix tot el camí la mateixa guia, ¿vale? Només perquè tu sàpigues com es treballa. Correcte. És que això, un projecte open source, per què triomfa? Triomfa perquè aconsegueix col·laboradors. O sigui, tu pots començar a treballar en un projecte, pots tenir un projecte molt bo, però si vols que despegui, has de tenir gent que et col·labori i que te l'impulsi. A part de... És això. Tu has de definir com vols que la gent col·labori, has de definir un procés de revisió, has de definir com ha de funcionar quan tu proposes un canvi, no, als testos a passar, a l'estàndard. Però has de fer-ho, has de deixar-ho clar perquè la gent tingui clar com col·laborar i com ajudar-te en tu, no? Es diu que jo que col·laboro en diferents projectes open source, no? La manera més fàcil de començar a col·laborar sempre és amb documentació. Tu comences a documentar, pots traduir, pots documentar coses que no estiguin documentades, és el primer pas. Però fins i tot en la part de documentació hi ha unes guies d'estil a seguir, si ho han fet bé, Normalment sempre s'han de definir unes guies i s'han de seguir. Aquestes guies, aquesta documentació, no només és la documentació de l'usuari final que ha de fer servir l'aplicació, sinó és la guia del desenvolupador, del que vol desenvolupar, el que vol aportar, el que vol ajudar. ¿Vale? I en aquesta guia està, diguéssim, les claus més importants de com s'ha de fer el codi,
està com s'han de pujar i provar les coses, estan totes les bateries de test publicades, i la mateixa IA, quan tu puges un tros de codi o el publiques a GitHub i fas un push, aplica tots aquests criteris i t'avisa. Abans de donar-ho per vàlid, et diu, mira, ha fallat, he testejat això contra el punt 4.5 de la guia d'estil i de la guia d'ús i no estàs fent servir correctament la crida a l'API de no sé què. I t'ho va dient. Hòstia, i al final el resultat és molt homogeni, és molt bo, és molt sencer. Clar, tu el que vols és que tot el codi estigui igual. Sí, clar. Quin problema n'hi havia? Bueno, n'hi ha, ni dic antigament, però encara n'hi ha. No? Dic que ja no n'hi ha tant perquè les IAs, com tu bé dius, ja comencen a seguir aquest estàndard, no? I la gent està utilitzant IAs i tot comença a ser igual, no? Però el problema que n'hi havia antigament era que tu agafes un codi fet per una persona o d'un projecte, un altre codi del mateix projecte fet per un altre, i és que no s'ensemblava gens, o sigui, eren... Que sí, la que el filosofia... Sí, les coses les feia, però les coses les feia, però no seguien una guia ni un criteri homogeni, no, claríssimament. I després revisar aquest tipus de codis era un pain in the ass, o sigui, era un gran al cul. Per això, els projectes bons d'open source, una de les primeres coses que fan és definir les guies de desenvolupament. Com es desenvolupa, com pots col·laborar, criteris per col·laborar, fins i tot et diuen, escolta, si vols enviar-me un comentari, has d'enviar un comentari amb aquest format, aquests camps, no? Saps? Tot això es defineix molt, perquè després, això és pre-IA, o sigui, això estic parlant pre-IA. Després facilita molt a la gent treballar sempre de la mateixa manera, no? Amb el mateix estàndard. Ja, si a sobre li fotem IA, doncs encara més. No, la IA el que facilita al desenvolupador és poder seguir les pautes de manera còmoda i oblidant-se. És a dir, la mateixa IA et va recordar, no, això no està bé, corregeix aquí, això no correspon a l'estil, això no sé què. I a base d'anar fent tu col·laboracions ja acabes, diguéssim, generant el codi correcte o com el llibre d'estil espera, no? Sí. Tu al final, el desenvolupador avui en dia és el que passa, el que té que centrar-se en el disseny. Val? La part de disseny que antigament havia quedat com en un segon pla, no? Que fer com el disseny, no? Els famosos arquitectes, quan tu dissenyaves els diagrames UML de les funcionalitats, tot això era bo, i quasi la gent començava a picar sense dissenys bons. Ara això ha canviat. Això ha canviat. Perquè ara el que tens que tenir és primer un bon disseny i després la IA ja s'encarregarà de picar. En aquest nano, en aquest podcast que dic jo, que és un podcast setmanal, li van preguntar què hi havia en el backlog, o sigui, què estava, diguéssim, pendent de ser... què sortiria a les noves releases i com gestionava la prioritat, ¿vale? I ell deia, no anem bé, no em preguntis això. Dic, aquí hi ha un pirat que li encanten que les agulles del Boometer tinguin un servofreno al final perquè piquin i aleshores surti una xispeta de color verd i aquella funcionalitat de la xispeta del Boometer és màxima prioritat pel tio que ho està fent. Si el tio ho fa i li funciona, li dona a publicar i si el codi és vàlid, a la següent release surt. I és que jo vull no sé què, no sé quantos. Dic, vale, sí, doncs hi ha moltes coses que són clares, que estan en el to-do i ja es aniran fent. Però estan sortint entremig moltes funcionalitats que responen a que hi ha un pirat que li agrada no sé què i ho fa, i ja està. Com dèiem abans, no? Estem als pirats del Charlie Whiskey. Que pues, que va fer la Bell. Molt bé, sí. La Bell va dir, escolta, una de les coses bones que tenia el Zeus, que no té el Tetis, és que el Zeus ja de base tot funcionava com plugins, que està molt bé. Escolta, mira, tu vols desenvolupar... Hem definit un estàndard de plugin, tu vols desenvolupar una funcionalitat en el sistema, és un plugin. Aquí tens la guia de desenvolupament de plugins, val? Tu pots desenvolupar un plugin i ficar-lo aquí. I què va fer la Bell? Va començar a desenvolupar un plugin de Charlie Whiskey per poder utilitzar, igual que fèiem amb el Tetis, amb el Zeus. Aquestes coses és el que fa, o sigui, potenciar la comunitat i potenciar el fet de que puguis desenvolupar, que t'agrada que l'Smitter tingui un servofreno i faci tal. Si el teu software permet la col·laboració fàcil, ho tindràs, saps? I tindràs molta gent encigalada i fent això, perquè aquest tio potser vol lo de la fletxeta, però un altre dia voldrà una altra cosa. I això són coses que van
cap a tu, o sigui, et permeten desenvolupar el teu software, amb la qual cosa, al principi has de facilitar, si vols que el teu software creixi, has de facilitar de sobremanera la col·laboració i la manera per disseny, no?, que permeti ficar noves funcionalitats. Val? Llavors, el Zeus ho fa, clar, el Zeus ho tenia tot. Tenia això, tenia la part del servidor, la part de client web, podies fotre coses, vaig poder fer QSOs en remot des d'una altra punta de la casa amb el mòbil, vaig fer un QSO des del... que dic, ara faig com el Tomàs, saps? Que estic aquí al jardí i estic fent un QSO, saps? Amb el Zeus. No, normalment no faig fonia. O sigui, primera, a Eder encara no té client per iPad, vale? Ni té un client web com té Zeus, que ho trobo molt a faltar des que t'ho vaig veure tu. Vale? Aleshores, faig servir el software client de Smart SDR per iPad. I més... Sí, el que faig és aprofitar per fer FT8. Està molt, eh? Sí, sí, no. Perquè tinc la pantalla de l'FT8 i estic mirant un vídeo de YouTube. No sé si... És que al final l'FT8 et permet fer aquestes coses. Clar, jo aquí és que jo estava supercontent. Dic, mira, ja tinc el software, està una miqueta verd, li veia algunes errades, però bueno, dic, col·laborarem. Fins i tot jo vaig plantejar, doncs bueno, aquestes petites errades que estàs veient, pots proposar canvis, pots proposar millores. Però, cuidao, que ve un canvi... ve aquí un giro inesperado de los acontecimientos, que és que un dia estàvem parlant amb l'Abel i diu, ei, ha passat alguna raro, ha desaparegut tot el GitHub del Zeus. What? Diu, vam anar, i sí, el GitHub estava buit, no estava ni els comentaris, perquè clar, jo ja m'estava preparant el meu, com diguem, el meu setup amb la IA, saps? Et podies baixar... No podies baixar res. O sigui, havia desaparegut tot. Diu, què ha passat, no? I després, de cop i volta, al cap d'un dia o dos, apareix una web que es diu Zeus SDR o OpenSDR. Zeus no me'n recordo com es diu, val? Que allà tens com una plana de producte de Zeus, no? En presentació del Zeus, dient que és software lliure, pots descarregar-te les versions de Zeus, no sé què. Però no hi ha GitHub col·laboratiu. Però no n'hi ha GitHub. N'hi havia un GitHub amb una versió antiga. Saps? I dius, que raro, tio. Clar, i veus que també el Zeus, el GitHub, era part d'una persona, del que va començar, val? Que aquest tio també ha deixat el projecte. Quina merda. I passen els dies i jo ja vaig començar a olorar malament, a dir, no, és open source el Zeus, sí, però si vols el codi font, tu me'l demanes i te l'enviarem per USB pagant els costos de l'enviament. No, això no va... de l'USB. Hòstia, saps? Però això no és així. L'open source té altres filosofies, el codi ha d'estar publicat, ha de ser auditable, tu pots accedir-hi... No per si mires la llicència GPL, clar, aquesta llicència és molt antiga, et diu, no, tu has de pagar, si per exemple, per enviar-te el codi has de pagar... Estem al 2026, qui envia codi en un USB? És que tothom es connectem a GitHub. S'estan acollint això, llavors parlant en l'Abel avui em deia, no, és que clar, n'hi ha una altra cosa de la llicència que diu que si al final estan disponibles online, el codi ha d'estar disponible online també. Bueno, que... I no s'ha fet un port i la comunitat ha seguit a darrere del port o no estem aquí? Clar, això que t'estic parlant ha passat tot això aquesta setmana. Ja, jo estava el diumenge supercontent de oi, mi Zeus, que guai, què està passant? I ara ja he pres la decisió de si anem per aquí. De fet, sembla ser que les últimes versions demanen com un login que has de pagar. Per què? Perquè van amb una filosofia de nosaltres tenim uns servidors centrals, com el Flex, val? Nosaltres tenim uns servidors centrals que tu et connectes aquí i això et permet fer remot, no sé què, però això té un cost. Saps? I si no vols aquesta funcionalitat has d'anar a la versió vella que està publicada sense les noves funcionalitats. Però això també ho fa el Polo, per exemple. No, el Polo no ho fa. Tu al Polo tens totes les versions. Sí, però em refereixo que a l'extra aquest de sincronia entre diferents dispositius, que és un tema que requereix a darrere un servidor, el Sebastián va dir, aquesta funcionalitat que és addicional, sí que la cobrem, perquè és que s'ha de pagar el servidor aquest.
Això és totalment comprensible. A mi em sembla el molt que no bé, pot ser és que tot un repositori de GitHub desaparegui sense donar explicacions. El Polo és open source. Tu al Polo et pots baixar el codi, val? Sí. I si després vols el tema de sincronització li pagues. I si no, tu pots utilitzar el Polo en totes les funcionalitats correcte. Localment, excepte aquesta sincronització. Vale, guai, doncs... Però no pots treure, saps? O sigui, no em pots treure ser un codi open source, no pots fer que passi això, saps? O sigui, tancar-ho tot, borrar-ho... I no donar explicacions, ni tan sols... Llavors ara comencen a sortir explicacions. Avui han publicat el que va iniciar el projecte, avui ha tret una publicació amb el seu blog personal, que clar, estem tots allà darrere rascant a veure què està passant, no? Han tret una publicació una mica descafeinada, pues, bueno, dient que no... que ell, pues, que la seva intenció era arrencar el projecte, que quan ja va començar a tenir una massa crítica de desenvolupadors, ell ja tenia previst deixar el projecte, i que, bueno, que ha coincidit que ja ha deixat el projecte com que els desenvolupadors que s'han quedat han fet com el canvi de rumb, no? Pues, olora una mica malament. Sí, no, és molt... Bueno, els projectes open source, sobretot si són petits, tenen aquests riscos. Clar, aquí és on anem, no? N'hi ha la part positiva, o sigui, després n'hi ha la gent que veu que això té molt potencial i ho vol fer negoci. Que és el que parlàvem, no? Que internament, que a lo millor aquesta gent, clar, han tirat de IA, s'han deixat la pastania, digamos. Ara que han vist el filón, pues vamos a hacer pasta, no? Perquè està molt bé i la comunitat estava a impulsar-lo molt. Però què ha passat? A la comunitat se li està tirant a sobre. Tothom, quan a sobre contesten, no sé tu a l'alemany quines maneres contesta, però la gent que se li ha queixat els han banejat, els han insultat... Ja. No estem aquí, no. Es diu Marcus i és... A veure, és un tio sec en l'expressivitat, ¿vale? Però no és una persona maleducada ni res, ni molt menys, que no vull confondre. Però sí que és veritat que no et dona... No sé, per la nostra forma mediterrània de comportar-nos, que som més, no sé, d'una altra forma, a vegades tens respostes tan seques que et desanima a continuar interactuant, ¿vale? Que és el que jo explicava del book aquest que vaig reportar, em va dir, no, això és culpa d'Apple. No, xato, no és culpa d'Apple. Que Apple té molta culpa de moltes coses, però en aquest cas no. I no em va donar peu a seguir-li discutint. Perquè, que no vull discutir més, que és culpa d'Apple. Va aparèixer Smart SDR, que no tenia aquest problema, i vaig pensar, pues mira, xato, saps el que? Faré servir l'altre software, i no sé. Ja està. En fi. Vale, no sé, acaba, si volies. No, bueno, l'únic que comentar és, ha passat això, una llàstima perquè era un gran projecte molt de greu, tio, molava tant. I, bueno, la part positiva és que sembla que Tetis torna a la vida, una mica, sembla que han vist que poden fer el mateix que no sé si coincidència o no, però, bueno, han reactivat el desenvolupament. A sobre sembla ser, per lo que he llegit, que la gent d'Anan va a ficar gent dedicada a desenvolupar Tetis, que fins ara era com una cosa a part, i que ara ja es ficaran a desenvolupar Tetis. Això està molt bé, perquè els únics que poden crear APIs, o sigui, noves funcionalitats dins l'API d'Anan, són els d'Anan, saps el que vull dir-te? Sí. Aleshores, si van publicant noves instruccions, els clients que com Tetis, que puguin fer-se darrere, es poden aprofitar. O sigui, està molt bé que parlin. Sí, no, que parlin, no, que participaran en el desenvolupament. Jo crec que els outsiders que tenim a l'Hermeslight no traurem molt avantatge més enllà de coses puntuals, petites, no? Que de mantenir el software, que continuï viu. Però bueno, n'hi ha la part positiva aquesta, que està el TCI, i segurament molta gent acabarà desenvolupant, utilitzant el Tetis com a servidor, i fent el mateix que feia el Zeus, perquè és el mateix, o sigui, el core és el mateix de l'unidad. Sí que és cert que el Zeus tenia llibreries més noves, saps? O sigui, estava com més optimitzat i tal que no el Tetis. Però bueno, escolta, sobreviurem. I si no, sempre tenir fe a la comunitat i veure si algú agafa el codi de fa 15 dies del Zeus, però és que clar, aquestes coses van tan ràpid, no? Agafen el codi de fa 15 dies i fan com jo què sé, un altre nom diferent i tirant por ahí i el manté open source. No sé, està la gent fent pujar el desenvolupador original que agafi això, bueno, a veure com acaba. Però bueno, com podeu veure, tota una telenovela. Exacte, és el que t'anava a dir, és la sèrie de després de dinar, tio. Sí, tio,
ràpidament, perquè jo sé que tu has de marxar, queden com a molt 15 minuts. No et preocupis. Un estatus general de com estàs amb el tema de la ràdio. Jo tinc coses que comentar també. Volia explicar dues coses. Comença tu, després vaig jo, que ja he parlat molta estona. Vale, pues jo ara estic sense antena. No! Antena oficial, l'antena, diguéssim, principal. Aquí... sí, se'm va trencar l'antena, se'm va trencar el cable, pues seria al gener, no, menteixo, al febrer o al març, amb una llevantada molt forta que va passar aquí a la vall, i va haver una ventada molt forta, jo tenia el cable bastant tens i es va partir. Vale? Aquesta setmana, no sé si heu estat al cas, aquí a Olot ha hagut va haver-hi un accident bastant important d'un grup de nens amb uns monitors a prop de la zona volcànica, a prop de Santa Pau, que va venir una ventada molt forta i va caure un arbre i va ferir a una monitora bastant greu, que la van haver de portar al Trueta, i molts nens es van haver de portar a l'Hospital d'Olot amb ferides, vull dir que va ser bastant important. Aquest fenomen es diu esclafit calent. Els esclafits acostumen a passar quan hi ha tempesta, ¿vale? Però quan tenim són valls que tenen moltes corrents ascendents, hi ha núvols però no hi ha tempesta, es provoquen esclafits càlids, que són caigudes sobtades de vent calent des de l'aire cap a la superfície. ¿Vale? Pues això ho vam tenir fa 2 dies, que es va produir aquest accident. I aquí a mi em va volar el parasol, em va passar coses, i entre altres coses se'm va trencar l'antena. ¿Vale? Per segona vegada i pel mateix punt. Ensenya per bon. Sí, ara vull. És que jo la tinc trencada del mateix puesto. Aquestes antenes pateixen allà. Aquí vull. Això volia explicar-ho. La meva antena és una antena... la Enfet Halfway és una antena comercial. Estic supercontent de com ha funcionat sempre a nivell d'estabilitat i tot. És 40-20-15-10 per 1.000 watts. ¿Vale? De la casa Hayen, és aquesta. ¿Vale? Aquí teniu l'inici del cable, que això es pot canviar, el cable. ¿Vale? 3 metres més endavant teniu això. Això és un petit coil que teòricament, si no vaig errat, és perquè ajusti bé a la banda de 15 metres. Això és el coil de 15 metres, que té això per entrar aquí dintre i això... O sigui, aquesta banda d'aquí torna a passar per aquí sota i surt i continua el cable fins al final, que tens un aïllant, és a dir, és cable. Però just això, just aquest punt, just aquí, quan hi ha molt de vent, jo el primer cable el tenia molt tens, però aquest segon cable l'he tingut fent panxeta, és a dir, no el tinc superestirat, és a dir, que hi havia marge. Però es veu que quan s'estira pel vent, el punt més feble és sempre aquí. I per aquí se m'ha trencat ja 2 vegades. La primera el vaig substituir perquè tenia 2 antenes, una de 1.000 watts, una de 100 watts, però el cable i tot, el gruix i tot és exactament igual, vaig canviar un per l'altre, i ara he decidit, podia tirar un cable i suprimir aquesta mena de coil que ajusta al centre de la banda de 15 metres, ho tinc pendent, però m'he comprat una altra Enfet feta. Sí, perquè volia tenir recanvi d'aquesta, ¿vale? Perquè aquesta quedarà, si aquesta la tinc muntada, quedarà instal·lada sempre. I l'altra me la vull endur per fer proves. Aleshores, per això vaig fer el canvi, tenir les dues. I no té aquest coil. La nova antena no té aquest coil. És el Churimori i 20 metres de cable, 22. Jo és que aquest coil no sé per què serveix, perquè jo tinc l'altra Enfet que vaig a fer potes, que és ja te l'ensenyaré, és una Enfet enrotllable, és com un càrrec que enrotlles, i és un fil, hi acopla 10, 15, 20, 40, no sé això per què el tenen, i jo tinc la mateixa que tu, que te la vaig veure, i tinc això trencat, el tinc mig suelto al plàstic, i un dia petarà per aquí, també. Sí. Bueno, doncs no puc fer ràdio. De fet, no puc fer ràdio des de casa, puc sortir amb portable i fer qualsevol tonteria, però no puc fer ràdio. T'ho vaig dir en privat, Tomàs, ha arribat el moment. Has de veure els senyals, ha arribat el moment.
Sí, sí. Has de muntar-te l'itinerari. Ho tinc aquí a sobre perquè estic... A veure, tot i que m'he comprat aquesta per tenir el recanvi i tenir una instal·lació fixa, aquesta la vaig a reparar, òbviament. Li vaig a treure el coil, li vaig a fer els 20 i pico metres i ajustar-la perquè sigui una Enfed normal sense el coil. Vale? I cable tinc, perquè a més el cable... bueno, aquí hi ha enteranyines i coses, però el cable va agafat aquí, vull dir que no, no has d'obrir ni la caixa per canviar el cable, és molt senzill. Però bueno, així està. Sin antena i sin poder fer el que a mi m'agrada, que és AKEFA fonia llarga distància. Però tens la Enfed nova, no? Quina t'has comprat? No, la de Wimo. La de Wimo, una Enfed de Wimo. Que no, encara no ha arribat, això ja m'arribarà. Vale, pensava que ja la tenies. Vale. No. I el que tu estàs dient, que és el proper projecte, que el tenia parat, perquè, a veure, s'han de fer moltes coses i s'ha de fer bé, s'ha de pujar telecos i tot el rotllo, vale? S'ha de certificar. I té una certa complexitat. El tenia parat i anava a recollir, anava estalviant, cada mes anava enviant. Tinc una partida en el meu budget que posa noves antenes i cada mes voy poniendo un dinerito a la nova partida. Encara estem lluny de poder muntar-ho tot. L'únic problema que tinc és que aquí, no ho veieu perquè això és aquí davant, és una paret que dona a l'exterior. D'aquí han de sortir tots els cables de totes les antenes que vulgui jo ficar. Que ja tinc clar que seran 3 antenes, una per UHF VHF, una antena vertical, la DX Commander, una vertical de terra, i la X20. ¿Vale? I un quart cable que serà el cable del rotor. Però per la DX Commander no necessites projecte. Es considera... No, sí, d'acord. Primer no necessito projecte, però aquesta paret està a uns 8-10 metres del terra. Aleshores, no puc fer baixar el cable a baix i que baixi per sota perquè destrueix unes antigues lloses del mas que són històriques, bueno, un rotllo. Aleshores, l'única solució que tinc és fer el forat i que de manera aèria se'n baixi amb un poste que hi ha a uns 40 metres, que són aniran les antenes, 40, sí, més o menys. Aleshores, clar, això no es pot... Tu no pots tirar un cable i deixar-lo ahí. Això s'ha de fer bé. Ha de venir un tio... Són 3 cables... 3 cables Hyperflex de 10 més el cable de... Clar, més el cable de... Home, ja que ho fem. Més el cable del rotor. I això ha d'anar per sobre de tots aquests cables, ha d'anar un tensor que ha de subjectar els 40 metres fins al poste. Una vegada els cables arriben al poste, han de baixar amb una caixa Calum, saps? Una caixa, diguéssim, de terra, i en allà fer les piquetes perquè hi hagi la toma de terra, els sistemes antillamps i tot. I posar tot allò i els cables que entrin en aquest sistema i que estigui tot com té que estar. D'allà han de sortir un cable cap a la DX Commander, que estarà apartada del pòster, i no sé si aprofitar el mateix pòster o com ho farem per posar la de UHF o VHF i l'altra, ja veurem. Però sí, el que tu dius, la DX Commander la DX Commander, si ve ben, agafes, la aixeques i la poses en horitzontal, és una antena com fins ara, és una estació provisional. Però els cables fins a on han d'anar les antenes, el pòster i tota la tensió que han de suportar els cables ben muntada, que això ha de fer un senyor que en sap, doncs, primer és una despesa bastant gran i després ho han de fer uns professionals. Vull dir que no... Bueno, pots aprofitar ara a l'estiu a fer el projecte de telecos. Aquest noi es diu Manel, l'empresa, bueno, té un nom, però no la diré, han de venir aquí, ¿vale? i m'han de fer un pressupost, perquè no sé si mi reserva budget m'arribarà pel pòster. Però aquesta gent també es dedica a instal·lar antenes? Perquè si no, el que pots fer-te tu és el projecte. Treballar tu amb el projecte, presentar-ho a Telecos i que després vinguin ells i t'ho montin. Però el tema de la burocràcia de Telecos no tothom t'ho farà. Potser t'ho has de fer tu. Aquests nanos treballen tirant línies de cables, ja siguin cables elèctrics o cables de xarxa o cables de lo que sigui, ¿vale? Perquè clar, estem parlant de massos, aquí hi ha molts centenars de metres on hi ha cables de fibra que passen per sota, bueno, històries. I el nano quan va estar aquí, primera, que el seu avi era radioaficionat
I quan li vaig dir, dic, hòstia, vull participar. Em va dir, saps? I dos, es coneixen totes les instal·lacions de la casa. Vull dir que ja em va bé que siguin ells que ho facin per altres temes. Tirar els cables en el poste, connectar-los correctament amb una bona presa de terra i tirar un cable nou aquest sí que anirà per terra perquè ja estem lluny de la casa, per posar una DX Commander, això no requereix que demani permís a ningú. No. Però, perquè això seria la fase 1. La fase 2, quan ja posem les antenes que van a quedar fixes, com la X20 i tot això, aleshores sí que s'ha d'elevar el projecte a Telecos. Clar, per això et dic, pots començar en la fase 1, fer tota la tirada de cables i ja ho deixes tirat, no? Però només connectes la DX Commander. I de mentre doncs, mous en Telecos i mous tal, perquè això també anirà per llarg, però ja tens una antena que una DX Commander, tot i que diem que és algo temporal, és molt bon bitxo, una DX Commander. Llavors... No, tu i jo hem treballat aquí en verticals. Sí. Que és el mateix lloc, és el mateix lloc on ja, clar, tenim un aqüífer a sota que ajuda un huevo a fer... Ara estic una mica, des de que estic aquí estic molt frustrat, perquè la manera com tinc tirada la Enfed, que és l'única manera que la puc tirar, ¿vale? De moment, m'actua Envis, no m'actua amb DX. L'altre dia em deia un company d'aquestes de les rodes que fèiem de 10 metres, que està a Sabadell, em deia, hòstia, Tomàs, a 40 metres m'arribaves a 9 més 30. De la Garrotxa al Vallès, a Sabadell, I clar, què vol dir això? Vol dir que està actuant Envis total. O sigui, no està... Quan és realment un sloper, té un comportament... Quan la tenia jo, que la tenia amb V baixa invertida, tenia un comportament bastant vertical, i a Sabadell, quan la tenia, o tenia un comportament més d'èquids, inclús el dipol monobanda que tenien al pis també tenia un comportament bastant d'èquids, però aquesta antena, com està muntada aquí i en el lloc que està muntat, té un comportament Envis. Aleshores no estic fent d'èquids i ploro per les nits. Ja no parla, clar, el Tomàs ja no parla amb Nova Zelanda. Com feia Nova Zelanda, que ho feia, venga, ara Estados Unidos. Bienvenido a los mortales, Tomàs, que los mortales no hablamos tots els dies de Nova Zelanda, Faig DX amb FT8, però a mi m'agrada fer el DX amb fonia i no tinc l'antena ara. O sigui, no és la Enfed, és la posició de la Enfed. Clar, és que la Enfed depèn molt de la posició que tinguis, o sigui, i de la ubicació i de més, totalment d'acord. Bueno, aquesta és la novetat. Tu? Pues bueno, jo, novetats que tinc. Vaig anar al Mercaham, que per cert aquest any al Mercaham el va moure de data i va coincidir en la fira aquesta d'Alemanya, i molts expositors no van anar. Val? Per exemple, no estava ICOM, no estava Locura Digital, em sembla. Bueno, no me'n recordo. Faltaven 2 o 3 expositors i els el grans. Tema dels que donen vidilla, no? Sí que estaven les associacions locals. Sí que he de dir que aquest any és un any que des de que vaig entrar fins que vaig sortir vaig estar parlant amb moltíssima gent, o sigui, em vaig relacionar moltíssim, m'ho vaig passar molt bé. Jo no vaig poder anar i em va fer pena perquè tenia moltes ganes de conèixer a gent del curs de Charlie Whiskey i altres persones. Vam quedar els de Charlie Whiskey, ens vam desvirtualitzar. Per exemple, vaig conèixer també l'Eco Alfa 3 o el Romeo November, que fa, ara no me'n recordo l'indicatiu, el Juan Carlos, que fa els vídeos aquests de reparació d'equips, que ara estava reparant equips i de més, ha muntat un negoci de reparar equips i tal, doncs bueno, estava allà, tenia estant, vaig estar parlant amb ell. Molt bons vídeos els que fa. Jo he après moltíssim amb ell. Jo també. I bueno, vaig estar amb ell, vaig estar a l'estand de l'Urcat, vaig estar després al mercat de Puces, amb el Jordi, a l'hotel Sierra Lima, saps? O sigui, la veritat és que m'ho he passat molt bé. I allí em vaig comprar 2 xoques d'1 quilo, perquè els xoques que ens vam comprar te'n recordes aquest? Aquest d'aquí? Sí. Aquest se m'ha trencat, no sé si és... no, és aquest. Sí, Veus que es belluga? El teu es belluga. A mi em fa un soroll com si s'haguessin caigut les arandeles de dintre, Sí. Jo crec que té unes arandeles i amb el joc es van descargolant i cauen. Doncs aquest es belluga i em dona moltíssim... No, em dona error. Sí, a vegades em dispara l'error i tal, i estava fins als nassos. Tenia un altre xoque que havia fet jo, que, bueno, amb les meves habilitats de soldadura va com va,
i anava amb la idea de comprar 2 xoques. Val? Ja, a més, ja els tenia localitzats. Els volia com es deia? Aquest? El veig. Però bueno, n'hi havia un company, un Nico Alfa 3, que fa xoques i hem fets. I vaig dir, si està, li compro. I estava. Tenia i li vaig comprar 2 xoques d'1 quilo i després anava amb la idea de comprar-me una Random Wire. Quan dius 2 xoques d'1 quilo, es fa servir els dos o no? Sí, els faig servir els dos. Tinc un ficat a la baixada de la Enfet, just quan acaba la Enfet, perquè la Enfet té una contraantena de 10 metres, aproximadament, i ho tinc allà a l'entrada i una altra a l'entrada dels equips. Aquest és Quan dius contraantena, és cable coaxial o realment un cable que fa de contraantena? Un cable que fa de contraantena. Realment un cable tirat per sobre de les teules. Recordeu que si munteu una Enfet teniu dues maneres... Sí, hi ha una part que radiarà segur fora de la Enfet, ¿vale? Normalment el que diuen és que poseu un cable, un tros de coaxial, al xoque i al coaxial que va a l'equip de ràdio. Aquesta allargada per una Enfet de 40 a 10, normalment amb 3 metres de cable ja en tens prou. Aleshores, aquests 3 metres de cable coaxial radiaran perquè fan de contraantena de la Enfet, que ho necessita. Però a partir del xoque i el cable coaxial que va a dintre, cap a la vostra emissora, aquí ja no radiarà. O, si teniu Enfets, sempre teniu un botonet, una sortida, aquesta, aquí, i aquí li pots tu posar un cable normal, no? Que en aquest cas tu dius que has posat 10 metres aquí de contraantena, no? Sí, 10 metres tinc ficat allà. Però tot i així a mi m'entrava RF. Llavors necessito... Sí. És que les Enfets generen tanta energia en els toroides aquests que tenen a dintre que, a més, clar, si tu tens cable... El tinc aquí, és que clar, el tinc aquí. És que jo el tinc aquí. I quan veieu aquesta mà, imagineu-vos, quan estiro la mà, a 30 centímetres tinc la Enfet. Tinc això. Clar, és que... Tinc això a 30 centímetres. Clar que tinc RF, és que no puc evitar-ho. Per molt contraantena que posis de més, t'entra RF. Llavors, la manera d'eliminar-lo o de reduir-lo al màxim, xoques. Llavors, vaig comprar aquests 2 xoques d'1 quilo i perfecte. O sigui, m'ha reduït molt. Encara la notes, quan transmets en segons quin mode en Charlie Whiskey o en Fonia, encara notes, saps, el petit com tal, però no és com abans que a vegades et senties a tu mateix transmitint. Dius, ostres, és que... Jo m'he posat un xoque que és més gran que això. No, el meu de és 4 quilos. De 4 quilowatts. No, jo em vaig comprar... dir, a lo bèstia. Jo em vaig comprar d'1 quilo sabent que, com a digitals, com a molt, anava tirant 2 quilos. Sí, però no era per la potència... Sí, jo no tinc un línia, jo treballo amb 500 watts, com a molt, no treballo més. No era tant per això, sinó pel fet de generar més aïllament. Saps el que vull dir? Per ser jo per això vaig agafar un quilo per bueno, mirar sobrat. I es nota, Si és un bon xoque, es nota. Sí, aquest xoque, clar, no és el mateix que el que jo m'havia construït o aquest que tal, que els dos que m'he posat. Vaig fer proves de ficar un altre, però sempre, quan he notat menys RF, ha sigut amb els dos. Llavors, I a l'altre el tens a l'entrada de l'equip o a l'entrada del selector, no? A l'entrada del selector d'antena, sí. El tinc davant enfront de l'amplificador. Aquest aguanta 1 quilo, teòricament. Aquest que se t'ha trencat aguanta 1 quilo. Sí, aquest aguantava 1 quilo, però bueno, ara el que tinc 2 d'1 quilo. Llavors, una altra cosa que feia fins ara funcionava en la Enfet sense acoplador, amb un Roider U5, U6, U7, val? I jo tenia per aquí, que ja me l'has vist moltes vegades, l'A200. Tenia un acoplador xinillo. Hòstia, l'he fotut. Que va de conya i tothom parla meravelles, tio. I m'aguanta 120, 130 watts, els aguanta, O sigui... I m'ha acoplat la Enfet aquesta que tenim, me l'ha acoplat a 17, me l'ha acoplat a 12, saps? M'ha anat acoplant. Fins i tot a 60 em va acoplar. Però és molt raro perquè aquestes Enfets ja saps que també depèn molt de la temperatura, de la humitat. N'hi ha dies que m'acopla perfecte i n'hi ha dies que no. Però què passa? Jo la volia sobretot per tindre estabilitats a les bandes de 20-40, perquè a vegades... No et passa? Sí, jo tenint l'antena sempre amb la mateixa posició, que va d'aquí fins a un arbre que hi ha molt lluny, hi ha una politxa, i sempre està... O sigui, no es mou, però que el vent la mogui, però sempre està igual. Però d'un dia a un altre tenia que tornar a ajustar el tuning, perquè em canvien les estacionàries. I és perquè és supersensible a la humitat ambiental, a 1000 coses d'aquestes. Aquest és el problema que tinc. No? Llavors, per això li vaig ficar l'acoplador. I em vaig comprar un altre acoplador, que el tinc aquí a la caixa, d'1 quilo.
Em vaig comprar la modificació de la 200 però d'un quilo. això ja és de senyor mayor, Però a lo millor el torno... Bueno, tornar-ho no, perquè vaig tindre un drama amb el que són les aduanes i tal. A lo millor me'l venc. Perquè què passa? El meu acoplador té acoplació manual, o jo li puc dir, ara treballes a 20, ara treballes a 40, i de més. O té acoplació automàtica, no? Jo dic, autobanda, no? I llavors ell detecta i ping, i es fica a la banda correcta. Quan faig el túnel, és molt sensible. I si la ROE puja de 2, saps? Mentre estàs fent el túnel, salta la protecció de l'acoplador. Llavors, què passa? Clar, jo això no ho vaig pensar. Jo la Tucson l'acoplo directament amb l'Hermes. Fico en bypass al meu amplificador. Perquè tu a la Tucson el tens a l'Hermes. No, jo la Tucson el tinc a la sortida de l'amplificador. Jo treballo normalment en 100 watts. El meu ampli dona 300, però jo treballo en 100, 100 i poquet. Què passa? Jo apago l'ampli, el fico en bypass, li fico amb 5 watts de l'Hermes, ja és capaç d'acoplar la Tucson, m'acoplo, obro amplificador, tuneixa banda i ja està. I començo a treballar sense problemes. Perquè l'Hermes no té acoplador a dintre. No té acoplador. Vale. Què passa, amigo? Que amb l'ATU d'un quilo, que vaig dir, le compro un quilo perquè així puc treballar digitals en 200 o 300, saps? O sigui, sí. Tot el que m'aguanti. Què passa, amigo? Amb l'ATU d'un quilo he d'acoplar amb l'amplificador. Perquè, clar, en 5 watts, l'ATU diu, no, ja t'ho fica les instruccions. Mínim 20 vatios, 30 per acoplar. Val? Clar, a la que disparo i mentre s'acopla, com quan acopla també dispara la ROE momentàniament, m'entra la protecció de l'ampli. No puc acoplar. I no puc acoplar. Claro. I saps? I dic, hòstia, llavors, bueno, he d'acabar de mirar a veure què faig, què no faig. Clar, si fico l'ampli manual... Sí, clar, tu necessites un mínim de potència de sortida de l'Hermes perquè actuï a l'ampli, ¿vale? Sí, bueno, a mig watt a l'ampli ja actua, O sigui... Vale. Però la potència que surt de l'ampli per acoplar no pot ser la màxima potència que doni a l'ampli. Ha de ser la mínima que necessitis per acoplar l'acoplador extern. Correcte, 20 watts, el que sigui. 20 watts, vale, d'acord. El problema és que, clar, en aquest moment d'acoplació la ROE varia. Molt, sí. I què fa? L'ampli té l'autoprotecció, es protegeix i et desactiva. Perquè l'ampli és de transistor, sí, clar. Sí. És el Renault 5. Sí, l'R5, l'RMI Talisi. Sí. Clar, llavors vaig fer una prova i dir, merda, l'has cagat, David. no havies pensat... Clar, bueno, ja veurem, acabarem de fer més proves. I és això, i ara vull provar la Random Wire, que també em vaig comprar, que me la va fabricar aquest, que espera, és que em sap greu, un segon, que ho miro. Sí, perquè llàstima no haver-ho sapigut, perquè igual hagués canviat la Enfed per una Random Wire. El que passa és que la Random Wire necessita sí o sí l'acoplador. L'acoplador, sí. És el Golf Juliet Oscar, Golf A3 Golf Juliet Oscar. Si aneu al seu QRZ i ho busqueu, veureu que ven de tot. A veure, la Random Wire, clar, treballa, és multibanda. Ell et dona les mesures, no? Em sembla que sense acoplador està 2-1, 2-2, totes les bandes, i quan acoples es queda uau. O sigui... Quan fa de llarg? 16 metres en 20. És més curta que una Enfed. I treballa en 40 també, no? O fins a 20. Treballa de 80 a... no sé si era 10 o 6 metres, em sembla. Ara ho hauria de veure. Molt més ampla de banda que una Enfed clàssica. Suposo que a més sacrificant una mica... Clar, al tenir aquesta estacionària sacrifiques una mica més a la performance, no? Clar, performance... Clar, és el que diu la gent, no? El rendiment... A veure, en teoria les nostres Enfeds treballen, o sigui, escolten més o tenen més recepció a 40, 20, 30... Perdona, 40, 20, 15 i 10 que aquesta Random Wire. Però bueno, ja saps el que dius. Una cosa és la teoria i una altra és la pràctica. Una antena que et va molt bé a tu o a mi em va molt malament, o una que em va malament a mi em va bé. Una petita modificació d'instal·lació, de com estigui orientada, com l'estiguis posada, en el punt on estigui posat, el que sigui, una antena més bona, igual no la pots posar igual, i una que en principi no té tant rendiment, queda molt ben col·locada, i quan compares el funcionament dius, hòstia, en teoria la que és menys bona està funcionant de conya, molt millor que l'altra. O és tan mínim la diferència que dius, sacrifiques aquesta mínima diferència però guanyes més bandes, no? Clar, sí. Bueno, tinc això pendent de fer, tinc aquesta prova. Diguem que amb l'acoplador a la Tucson podria acoplar-la perfectament, però què passa? Bueno, he de buscar un moment per tirar-la a part
fer-la baixar de la taula del jardí, bueno, clar, he pensat, bueno, recolliré la meva Enfet, la lligaré i tiraré un altre cop en la Enfet, perquè la primera vegada em va costar molt fer baixar la Enfet. La Random Wire també necessita un xoque. Sí, i contraantena. Necessita el mateix. Però perquè és 9U. És 51 era la Random? No, 49U és una Enfet. I la Random Wire... Era més bèstia, em sembla. Més bèstia encara. Sí, em sembla que sí. Random Wire... Ara no me'n recordo, però sí, era més bèstia que la Enfet. Sí. Bueno, té lògica perquè és més curta i són més bandes. No me'n recordo la relació que tenia, o sigui, però... Sí, del Valum. Wireless, 9U, bueno, no me'n recordo. 9U, potser és una 9U? No jo crec que una Random Wire anava amb una 9U, per això t'ho deia. En canvi, la Enfet va amb 49U, té molta més corrent en els toroides. Sí, és una 9U, sí, és una 9U. Que tothom diu que la performance més bona és això, amb 16 amb 20. Val? I, bueno, jo li vaig comprar a ell perquè, bueno, a més, el cable és un cable d'acer. O sigui, el cable aquest que nosaltres tenim negre i tal, i el seu és d'acer, aquí no es partirà. Diu, ¿qué lo quieres? ¿Que lo vean los vecinos o que no lo vean los vecinos? Una versió vermella, chillón o platejada. Dic, hòstia, toma el platejat. Diu, esta... I digo, no lo tienes en negro, perquè una cosa que a mi m'agrada és que el negre quasi no ho veu ningú. Jo tinc tirat la Enfet justament que passa per enfront de la terrassa i n'hi ha gent i no es dona compte que està allà la Enfet tirada. No, aquí també. Aquí el cable negre no el veia ningú. Clar, llavors, el problema és que, bueno, és cable platejat. Vaig pensar, mira, en el peor dels escenaris, el pinto. Agafo un spray, li foto i el pinto, saps? Però, bueno, he de fer proves i és un dels deures que tinc aquest estiu. Fer proves amb la Random Wire i veure com es comporta. Jo també, ara, quan m'arribi aquesta nova... que ho hagués pogut fer amb aquesta, agafant la longitud del cable i fent jo proves i ajustos. Però bueno, la tindré de backup i la provaré. Apuntaré la que sigui la que ve de Wimo, que quedarà com fixa, fins que no hi hagin altres alternatives, i aquesta la jugaré en diferents distàncies de... Bueno, muntaré el cable nou i la provaré sense aquest coil, a veure quina resposta té, perquè aquesta antena està dissenyada, la high-end, perquè aquest coil tingui una funció, saps? Ja no és un tema de longitud de cable, és que aquest coil té alguna a veure amb com està muntada per dintre, saps? D'alguna forma, no sé. Una cosa rara. És molt raro, és molt raro. I, bueno, així més de novetats, algo que també és relacionat amb la ràdio, però que no és ràdio 100%, és com a regal de compleanys avançat, m'he comprat una impressora 3D. Sí, que finalment ha arribat, ha passat per duanes. Ha arribat, ha passat de tot i bueno, i em van dir, et durarà un rotllo d'impressió, et durarà una barbaritat. Doncs no, m'ha durat una setmana. M'ha durat una setmana. He imprès de tot. Perquè has entrat al rabbit hole i ja estàs allà. No, però tot de la ràdio, diu la dona. Imprimiràs algo que no sea ràdio? Diu, algo haremos. O sigui, caixes per guardar cables, per guardar connectors, els tabs dels PLs, de tot, una meravella. I l'últim a comentar és que estic encara esperant el meu QMX. Em vaig comprar un QMX, que no és una ràdio petiteta per portable, però que és una meravella. Sobretot ho vull per fer pota i sota, i en Charlie Whiskey, evidentment. Són 5 watts, no? Són 5 watts màxim. A més, té unes configuracions molt rares, perquè no és multibanda, o sigui, és multibanda, però no va o unes bandes o unes altres. Sí, no tens les típiques 40, 20, 15, 10. Aquesta no n'hi ha, que era el que jo voldria. No, tens la que no hi havia 40... N'hi ha una que la que jo m'he comprat és 60, 40, 17, 40, 17, 20, no me'n recordo, com anar 17, 20, 12 i 15, o ja no arriba a 10. Dic, bueno, jo 10 no utilitzo, val? O sigui. Però el bo que té és que és molt petitet i és multimoda, és a dir, tu pots fer Charlie Whiskey, les últimes variacions de firmware permeten fer fonia i connectant per USB-C, perquè té USB-C amb el mòbil, pots fer digitals, també. Tot amunt. Estava seguint en el grup de Telegram de CQ en freqüència, que em sembla que el Juan havia tingut un problema amb els finals d'aquest equip, no? Correcte. Sí. I amb el grup que tenim els companys que vam fer el curs de telegrafia, que ja vam acabar l'intermig, 3 de 4, ja estem allà. Molt bé, campeones. Sí, ben patir. O sigui, ara ja estem pujant velocitats i tal. Recordem als oients que vau estar fent head copy, és a dir, que estàveu copiant les lletres
sense apuntar, de Sí, memòria. sí, no, ara ja és tot de cap. O sigui, com veus els vídeos de gent que copia l'indicatiu i tal, doncs ja estem allà, no? Com sempre és molt sacrificat, però quan acabes és molt... Jo almenys em sento molt recompensat perquè veus l'evolució. És com si fessis... És com si anessis a... O sigui, és un entrenament militar. Saps? Sí, sí, sí. És duríssim. A més tens el sargento allà darrere. Però, bueno, quan acabes, doncs ja pots saltar en paracaigudes, m'entens? Sí, no. I aquí, a veure, aquí el que sí que he notat molta diferència és, bueno, com sempre, gràcies al Miquel i al Xisco, que són els dos que portaven el curs, no? El que hem notat molta diferència és que aquest curs, clar, era la primera vegada que es feia, el Miquel també ens va avisar de que ell no anava a agafar-se la molèstia de traduir el material al català, com havia fet en altres ocasions. També era una mica un experiment, no? Vam anar-nos adaptant una miqueta a les necessitats de les persones, perquè, bueno, vam començar d'una manera, potenciar molt l'anglès, després vam baixar més i vam potenciar més el que era el contingut del curs, bueno, diferents coses. Però sí que és cert que els continguts, sobretot quan fem head copy, són continguts que que venen de, per així dir-lo, de la Charlie Whiskey Academy, o sigui, venen de la central en anglès. I aquí els no anglesos parlants, no, tenim un handicap, que és que, clar, o sigui, tu, per exemple, si escoltes una paraula, no, casa, no, tu sents una C, una A, una S, ja automàticament el teu cervell diu, ja ve la A, no? Però, clar, quan sents paraules que no tens molt interioritzades, no? En anglès, en un altre idioma, doncs això no ho tens. I és un L'altre dia jo pensava, perquè d'això n'havíem estat parlant, també hi ha un altre tema que a vegades és una mica complicat, ja no tant la paraula, perquè amb una mica de vocabulari encara tiraries, però és que hi ha moltes abreviatures que no saps, que els anglesos s'utilitzen contínuament. Home, hi ha algunes molt òbvies, street, ST, no sé què, però hi ha algunes altres que no. Per un QSO llarg, les abreviatures ja estan com acordades, Ni un llistat d'abreviatures que has d'utilitzar. I un QSO amb Charlie Whiskey té certs formats, no? O sigui, saps que et dirà l'operador, el RIC, et dirà el power, nom, location, l'antena, sí. Però bueno, tot i així que saps, a més però enganxa-ho, Sí, són, i si ets capaç d'aïllar-ho de les altres paraules, és molt fàcil, sí, és ant, ja ho tens tot com molt... Ja saps la musiqueta d'aquell tros, però has de posar-te... O sigui, has d'entrar, és a dir, has d'estar pendent i anar... Jo crec que l'antena poden dir vertical, poden dir hi ha 7 elements 10 metres del terra, poden dir 1000 coses, no? Sí, una pot dir una V baixa, una altra pot dir verd, una altra pot dir no sé quantos. I clar, ho has de pillar, no pots ser la part positiva és això, no? Que jo crec que tots haguem passat o no ho vam valorar molt positivament el tema. Jo vaig tindre la sort, jo crec que he passat molt justet, val? Però he passat, i tinc clar que de moment no faré. Són 4 cursos, no faré el superior de moment. Crec que he d'agafar molta base. Jo, per exemple, encara faig moltes errades en transmissió, en la manipulació, sí. I després també em costa molt els QSOs llargs. He de demanar que en repeteixin molt. Els curts, el pot a sota, pim, però els llargs no. Llavors no em sento confortable i una cosa que estic fent, que ja he agafat la costum amb aquest any, perquè ja portem un any del primer curs quasi, és cada dia vaig practicant els meus 20 minutets, ja tinc la meva rutina, em fico i vaig practicant. I ara si torno a tindre temps, i torno a sortir a l'aire, que no tinc molt de temps. I ja està, Tomàs, poca cosa més. Jo crec que portem ja... Ens hem buidat. Sí. ens hem buidat. Res, doncs agrair-te molt que haguéssim... Això que estem parlant amb David i jo, ho haguéssim pogut fer exactament igual, però amb càmera tancada... O sigui, no publicar-ho al públic, no compartir-ho, perquè ho fem, de tant en tant ho fem més curt, no tan estructurat ni tal, sinó anem fent intercanvi. Però jo crec que està bé, perquè aquestes situacions que ens passen a nosaltres també li passen a molts radioaficionats. Bueno, menys la banda més tequi, que és la que portem inherent, Però sí, fantàstic. David, doncs moltes gràcies per ser avui aquí. Oients, perdoneu que no hem pogut, no ha lligat el directe, però tot aquest vídeo que està enregistrat l'editarem i el pujarem al canal de Catalonia Ham perquè el tingueu disponible suposo que demà o demà passat. Aquest cap de setmana, segur.
i ens retrobem en el proper programa, que parlarem de l'aplicació de gestió de diplomes del David. Vinga, a veure si ho quadrem, que jo crec que també serà molt interessant. Molt bé, senyors, una abraçada a tots. Ens veiem 73. Vinga, salutacions, 73. Adeu.